és arribat al nostre poble un personatge útil i noble, bo sobretot per al delit. 15 polzades té de bit, clava 9 claus sense desconyar i 6 més com si res no fa. Així, si hi ha cap senyoreta, dona, casada o donzelleta que hagi de menester un tal bit, que posi bé el nom per escrit, el lloc, carrer i apartament. I si no fa tot el que ha dit, prega que li tallin el bit.